Mira, estem... Ei, Núria! Ei! Això d'aquí serà cara i creu. Què vols? Cara. Creu. Què tries? Quin camp tries? Aquell? Vale, canvi de camp. Ràpid, a la porteria. Ràpid. Va. No, jo vull anar de pressa, no? Creu. Tu del mig. Va. Sí, jo te l'espero, que pot estar. Vamos, vamos, vamos. Va posar la cama, després la va treure, però després vaig passar i la vaig treure. Mira el que faig jo era aquí. Jo, veiem. Això és negre. Tenia sabor a cispet. Ara fem una voltereta. Ui, tocat. Passa una pena voltereta. Fes-la, va. Mucha voltereta i caic. Ara, no te fes quan tu fas un blau? Porque voy a darme un pantalón y echarse más rápido. No me pica res, es que casi te van a estar. Me canso. Uy. Cama, no estàs cansada. Me canso, está todo. Els nois també, no? Vinga, a veure. Química. Els nois a la pròxima, no? Perquè ells tenen que jugar més, que si no... Mira, és que tots se queden dalt, tots van dalt. Ja ho queda, Tere. Ja cuidarà, tio. Sembla que hi havia dit mai. Hola! No. L'ha fotut damunt. L'ha fotut damunt. Ho pensava que faria alguna. Perquè té molta cosa. Els xics, ara? Vale, Nuri! Canvi els xics. Xics! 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 Avui les demostrem que avui les xics... He posat marcat, Però és que ara no podíem fer res. Yo creía que la otra quería...
Que truquen. Toma, Julieta. Què passa? No et jugues tu ara? Però que no tens ganes. Mira, sí. Quasi t'hi xut a l'hotel. Sí, ho has vist? Has vist? Ja no havia pegat la bubella. S'ha tot controlat, eh? Mira, per un centímetre. Ha fet així, saps? Pues un gran d'esport. No, molt fea. Mira, mira! Jo potser no sé. És molt bé, eh? Tu tens que dedicar-me a mi. No, tu no me'l dediques! Pues perquè ja no he dedicat a ningú. Tu me dediques. No he pensat. Jo pensaria que no. Pues ara que ve. La setmana que ve o la setmana que ve no l'altra. Mira, Aurima. Sí, bueno. Mira, ja vols fer fotos? Va, Joel. Tenim les mateixes Què, quan sortiré? Què? Tenim les mateixes inicials. Ja. Què inicials? No. Bueno, sí. Teresa, Júlia Pinyol Pavà. Vale, ja. Joel Ponce Ferrando. Però jo pensava de Jo. No, home, no és això. Inicial. Ja està, gol. Ah. Treuen. Se queda solo la sabata. Què fas? Fem massatge. Voluntària. La millor és Júlia, que no fan barratge i li fan. Ella ho fica de és amargada, aquí no li fa res. Ja me l'has fet. Oh, jo també, però què? Vale, que me'n vaig allà dalt. Passa de tot. La caravana, que t'apareu una caravana que es mou molt. Ah, no sé què s'està cantant. El que tu digues. No m'he fet una gana, no ho sé, jo que com.